El Consell presenta l'esborrany dels pressupostos per a 2015 amb una sola inversió a les comarques. Les precipitacions tornen a la zona dos mesos després amb una mitja de 15 litres per metre quadrat i vent. IBI redueix les taxes de brossa i vehicles després de l'esforç per a restringir la despesa en 2014. Tècnics culturals de la Generalitat visiten la Sarga per a avaluar la seva inclusió com a BIC. A falta de poc menys de dos mesos per a que es doni per acabar del 2014, les diferents administracions ja treballen en perfilar els pressupostos per a la propera anualitat. Fa unes setmanes ho va fer el govern central, que només va incloure per a les comarques de la muntanya alacantina una irrisòria partida de 100.000 euros per al manteniment de la línia fèrria Alcoi-Xàtiva. Ara ho ha fet la Generalitat Valenciana amb una conclusió similar per a les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. L'administració que dirigeix Alberto Fabra només ha programat una inversió a les comarques de la muntanya alacantina per al 2015. Es tracta d'una partida pressupostària per a l'ampliació del centre de salut de Cocentaina, una obra que ja estava prevista per a 2014 i que no ha sigut duta a terme encara. En concret, aquesta partida suma 1,4 milions d'euros per ampliar la infraestructura sanitària de la vila comtal. En qualsevol cas, les diferents localitats que integren la zona consideren insuficient aquesta inversió. El còmput general del pressupost, que jo entenc que és un tant fictici, perquè sembla ser que els ingressos els inflen. No? Posen una partida de 1.057 milions concretament que el Ministeri d'Hisenda, el senyor Montoro, va dir que els ingressarien el 2017 i estan reflectits per al 2015, la qual cosa vol dir que ja xirria un poquet el pressupost en més de 1.000 milions. No reflecteix d'una manera molt clara és totes aquelles inversions que nosaltres voldríem veure en la comarca, no? Sobretot tant en tema de sanitat com bàsicament en tema d'educació. El Brakal no apareix reflectit, com única i exclusivament apareix reflectit el centre de salut de Cocentaina, però és una obra que ve reflectida any rere any, no sé si en porta 5 o 6, i que encara no han executat. Si es basem única i exclusivament en el pressupost i en l'execució del 14, aleshores la veritat que no va ser gens positiu, que és el que va passar a nivell de diners públics en la nostra comarca en el 2015. L'esborrany dels pressupostos presentats pel Consell suposa un nou colp a algunes de les principals aspiracions de les poblacions a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. De fet, en cas de dur-se endavant sense modificacions aquests comptes, projectes que han sigut garantits per diferents càrrecs de la Generalitat com la construcció del Col·legi Brakal a Muro o la unificació del Col·legi Sant Joan Bosco a Cocentaina es quedarien sense consignació pressupostària i, per tant, bloquejats. Són fets que han causat una profunda sensació d'abandonament a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla per part de la Generalitat. La realitat és que no van executar-se pràcticament ni en el 5% els mateixos pressupostos, sobretot pel que fa a l'àmbit d'infraestructures o inversions. No? Crec que va anar a passar este primer quatrimestre d'any intentant fer veure a la gent que van atraure's certes licitacions, fan falta unes quantes inversions que no estan concedint des de la Generalitat, no? I sempre ho dic, que normalment es tenen molt apartats, molt arraconats a aquesta comarca i que aquesta comarca som el que som gràcies a l'esforç de tots els que vivim en ella, no? Perquè si mínimament invertiren el percentatge que haurien d'invertir en aquesta comarca, jo crec que els serveis podrien ser d'una major qualitat dels que tenim. L'any 2014 és, fins ara, el més sec de les últimes dècades a pràcticament tota la Comunitat Valenciana. De fet, en tres mesos d'abril i setembre no hi ha hagut precipitacions, situació que ha fet malbé bona part de les collites al camp i ha rebaixat, com feia anys que no passava, el nivell dels aqüífers, inclús a la muntanya alacantina.
Aquesta zona S no sol ser un problema, degut a que la pluviometria, encara que irregular, sol ser més que suficient per a recarregar-los. Però al llarg de la passada nit i durant bona part del matí, les precipitacions han tornat a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, així com a la pràctica totalitat del sud-est espanyol. Pluges molt esperades que han deixat una mitjana d'uns 15 litres per metre quadrat a les localitats de la muntanya alacantina, que amanixen avui completament cobertes per grans núvols. Encara que la mitjana de precipitació ronda aquesta quantitat, hi ha hagut màxims de pluja a dos punts concrets de la geografia de les comarques. Per un costat, Castalla, que ha registrat 27,6 litres per metre quadrat fins a migdia, seguit pel pic del Menejador, entre Ibi i Alcoi amb 26,4, i per Beneixama amb 25,2. Altres localitats també han vist caure bones quantitats d'aigua en unes 12 hores, com Alcoi Ciutat amb 20 litres per metre quadrat, Onil amb 9,6, Agres amb 9,4 o Ibi amb 16,6. La comarca del Comtat ha sigut la menys beneficiada per les precipitacions d'aquesta nit, ja que arribaven de ponent, un vent que no afavoreix la pluja a aquesta zona. Així mateix, Muro, Alcoletge, Planes o Cocentaina no han superat els 13 litres per metre quadrat. Tot i això, l'índex de pluviometria està per davall de la mitjana anual a totes les localitats de la zona, pel que encara fan falta més dies de pluja. L'altre factor destacat, meteorològicament parlant, a les comarques de la muntanya alacantina és el vent. Un vent que sí ha sigut més destacable al Comtat, on les ratxes han superat els 75 km per hora a localitats com Muro, el mateix Menejador, l'Alqueria d'Asnar o Agres. Per la seva part, de l'Alcoià i la Foia de Castalla, el vent no ha superat els 60 km per hora a Ibi ni Alcoi Ciutat, mentre que a localitats com Castalla i Onil s'ha quedat en menys de 50 km per hora. Les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia apunten a una millora de la situació durant els propers dies, encara que la inestabilitat i les precipitacions podrien tornar a l'interior d'Alacant de cara al cap de setmana. Durant els anys en què la crisi porta sent la tònica dominant del dia a dia de tota la societat, el gros de la població ha tingut que carregar amb la pràctica totalitat de les seues conseqüències. Això ha suposat increments als impostos directes i indirectes, rebaixar els salaris i retalls de drets bàsics que han provocat un profund malestar social. No obstant això, algunes administracions han aconseguit alguns avantatges en l'àmbit tributari per al conjunt de la seva població després de fer un exercici d'ajust durant l'exercici de 2014. Eixe és el cas d'Ibi, que al plenari d'ahir ha aprovat la rebaixa en diversos impostos i taxes en els que té operativitat l'Ajuntament. El principal d'ells és la rebaixa a les quantitats que els veïns de la Vila Joguetera pagaran per la recollida de residus sòlids urbans. És un punt que estava ultimant l'equip de govern, ja que el plec de condicions ha abaratit el cost del servei a la nova contracta. Les bonificacions s'incrementen per a famílies que passen per una mala situació econòmica, arribant fins al 60% del cost anual del servei. Aprovechando que vamos a que se están tratando y se están elaborando los presupuestos del año que viene y hecho los estudios por los servicios económicos del ayuntamiento, pues se ha procedido a una rebaja. Hace un par de meses ya llevamos la rebaja del impuesto de la plusvalía con una serie de bonificaciones y lo que hemos llevado ahora es una rebaja de la tasa de la basura hasta un 15%. Eso también ha sido posible gracias al nuevo pliego de basuras, con el objetivo que vamos llevando este equipo de gobierno, que es ese ahorro que intentamos hacer no dedicando mucho dinero a inversiones ni a grandes obras porque ya no toca, pues entonces que se repercuta verdaderamente en el día a día del ciudadano y en poder abaratarles aquellos servicios que son servicios básicos. Aquesta mesura entrarà en vigor als pressupostos del proper 2015 que ja té en ment del consistori Iberut, a pesar de que l'oposició ja s'ha mostrat contrària a ells. A més, l'impost de vehicles de tracció mecànica també es veurà rebaixat, encara que en menor mesura degut a que es tracta d'una franja recaudatòria d'àmbit nacional. En aquest cas, la reducció és del 5%, encara que la regidora del RAM valora positivament l'abaratament degut a que es tracta d'objectes tributaris molt utilitzats per ciutadans, principals beneficiaris d'aquestes mesures. Condicionados por el tipo de contrato que teníamos, por esos precios que se habían pactado en esos contratos, ahora empezamos a cumplir con los periodos de los contratos, empiezan a salir los posibles nuevos contratos, las nuevas licitaciones, los nuevos pliegos, y ahí es donde se trabaja precisamente esta posibilidad de rebaja de impuestos. Antes no se podía hacer porque precisamente no podíamos abaratar algo en lo cual los números no nos salían.
Entonces, no es que ahora, precisamente porque estemos en periodo preelectoral, ¿por qué? Porque podríamos invertir ese dinero en cualquier otras cosas que a lo mejor hubiera podido tener una repercusión más electoralista. Nos seguimos, y de hecho estamos preparando los presupuestos de este año 2015 y no van a variar en absoluto lo que es el objetivo de este equipo de gobierno, seguir aumentando partidas de servicios sociales, porque seguimos en una situación que, pese a que se ve un crecimiento muy a pasos muy pequeños y que nos queda mucho todavía por delante, pero a pesar de eso se sigue apostando por apoyo al bienestar, al estado del bienestar social. La història que atresoren les comarques de la muntanya alacantina és garantia de l'existència d'elements que mostren eixe periple al llarg dels segles dels avantpassats a la zona. De fet, existeixen construccions i restes que daten no solament de l'edat mitja, una de les que més referències ha deixat a les comarques, sinó també de molts segles abans. Un exemple és el paratge de la Sarga, on inclús existeixen pintures rupestres al més pur estil d'Altamira. Són la prova de que la muntanya alacantina ja albergava vida humana organitzada en la prehistòria. De fet, l'abric natural de la Sarga està inclòs a la llista en la que la UNESCO enumera els llocs que són considerats com a patrimoni de la humanitat degut a la importància del que allí es troba. És un reconeixement al que ara es pot afegir un altre, com és la declaració de bé d'interès cultural per part de la Conselleria de Cultura. De fet, tres tècnics del Consell Valencià de Cultura han acudit al COI per a veure de primera mà les pintures i avaluar la seva transcendència per a ser declarades com a Vic. La primera ciutat, pel que tenim entès, vinculada al patrimoni d'art rupestre que li ha sol·licitat a la Conselleria que faci el perímetre de protecció. El perímetre de protecció, en definitiva, és que una qüestió que és a conservar, tu li fas un perímetre d'actuacions que es poden fer o que no es poden fer i garanteix per al futur l'espai. No? Les Coves de la Sarga sabeu que són patrimoni de la humanitat i el que fa la Conselleria quan té que fer un expedient d'aquest tipus és li demana al Consell Valencià de Cultura que faci un informe corresponent. Necessitem també el recolzament de les institucions, en aquest cas de la Conselleria, i sobretot no soles en el que seria la part administrativa de dotar de més rigor i dotar de més contingut la protecció de les coves, sinó que a més necessitem col·laboració econòmica per a les diferents intervencions. La prova d'això és que s'han fet intervencions al llarg dels passats anys. Per una banda, s'ha protegit el que seria el barranc de la cova en unes tanques metàl·liques, que a més, curiosament, és un model de tanques que es diu model La Sarga, i aquest model és el que s'ha exportat, diguem-ne, és el que està aplicant-se en la resta d'intervencions del territori valencià. Per a l'Ajuntament no s'entén que una ubicació que alberga un patrimoni de la humanitat no compte també amb la qualificació de bé d'interès cultural. Es tracta d'un reconeixement que incrementaria la promoció turística i posaria en valor aquest recurs patrimonial de la ciutat d'Alcoi. A més, durant els últims mesos estan duent-se a terme diferents actuacions per a preservar el paratge i fer lluir més si cal els seus atractius. La declaració com a Vic afegiria més sal a aquest suculent plat cultural, un fet que l'Ajuntament espera veure consumat a primers de 2015. Esperem que ara el Consell de València de Cultura faci aquest informe i seguisca el procediment. Jo crec que per a l'Ajuntament d'Alcoi un dels objectius és preservar aquest patrimoni de tots i de totes, patrimoni de la humanitat, que a més és motiu d'atracció. Vull dir en això que cada any que programem els dies de portes obertes, se'n fa una al mes, una visita mensual, la veritat és que es trobem en una gran quantitat de persones interessades en conèixer de primera mà aquestes coses. Nosaltres estem molt contents i de fet anem a plantejar-se per a la propera edició, per al proper any, si ampliem el nombre de dies. Patrimoni històric, l'obligació nostra és preservar-lo per a les nostres futures generacions, perquè jo penso que així tenim un element molt important, no? Aixes pintures rupestres que a més combinen dos arts, l'art llevantí i l'art macroesquemàtic, es veu clarament la evolució de les persones o els pintors, o en aquest cas, que van passar per aquelles coves i per aquell entorn, i jo crec que és important que es marquem preservació, es marquem objectius. L'Ajuntament del Coll això ho té molt clar i a més estem contents perquè per la que ens han explicat això pot ser el referent que va aplicar-se a altres llocs.